Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui torno a ser a Tarragona, a la part alta, al carrer Merceria, on des de fa uns dies ja s'ha instal·lat l'exposició de pessebres i diorames. Per parlar-ne som amb el president de l'Associació Pessebrista de Tarragona, Josep Maria Borrut. Bona tarda, Josep Maria. Bona tarda. Canvi d'espai, per primera vegada s'està fent aquí al carrer Merceria. Com se sent l'associació? Bé, després del problema que ens presentava a començament d'any, de que no teníem local aquest any per fer-ho, doncs satisfets pel que hem trobat i el que penso que hem aconseguit aquí al carrer Merceria, hem trobat aquest local i de moment ens sentim molt a gust aquí. A més, a la part alta, per Tarragona, doncs té el seu ambient particular, intentem doncs acostar a la gent cap aquí dalt. Parlem de l'exposició en si, què podem veure aquí, quants pessebres podem veure? Bé, l'exposició en aquest lloc on estem està formada per un pessebre popular i després 8 diorames més, a més dels dos ambients que hi ha a l'aparador de lo que era aquesta botiga abans. Quines imatges s'hi poden veure representades en aquests diorames? Bé, a part del pessebre popular, veiem escenes, de les típiques escenes de la vida de Jesús, des d'abans de néixer, quan hi ha l'àngel que està anunciant que tindrà un fill a Maria, fins al final, que ja és un ambient més popular, que és d'un mercat, passant per les típiques escenes de l'adoració de Reis, o la buscant posada, o l'anunciació dels pastors, en fi, totes les típiques imatges que a vegades, quan ho fem a casa, algunes o les majories ho fem en un pessebre únic, però doncs tenir l'oportunitat de fer-ho com a quadres per separat i escenes per separat és el que veurem en aquesta exposició. Els visitants, no? Venim aquí, veiem els pessebres, els diorames, ens semblen bonics, però crec que moltes vegades no som conscients de quanta feina realment comporten. Quan es pot tardar en fer una d'aquestes escenes? Bé, d'aquests, els de mida mitjana, tirant cap a gran, jo calculo que de 120 hores de feina no ens en sortim. Si no, mínim, és aquestes hores. I treballa més d'una persona, només una persona sola? Depèn. Hi ha gent que està més acostumada a treballar sola, hi ha gent doncs, que ja fa anys que han format un grupet de treball i ho fan entre tots tres o tres, quatre, fins a quatre persones, en algun cas hem trobat que estan fent els diorames. El dia tradicional, no, de muntar els pessebres sol ser el dia de Santa Lluïsa, que és demà, que coincidirà com amb la inauguració oficial d'aquesta exposició. Sí, de fet, des del dia 8 això està obert, per tant, ja han passat força gent, principalment fins i tot forasters, perquè aquest pont que hi ha hagut molta afluència de gent de fora de Tarragona, però diguem-ne el dia oficial per obrir les portes i bueno, fer-li un acte de presentació, doncs bé, el que marca la tradició. El dia de Santa Llúcia, doncs abans sempre era el dia que es posava el pessebre a les cases, doncs aquí almenys l'associació intenta mantenir aquesta tradició. Aquesta exposició de pessebres, que porta molts anys fent-se, uns 20 anys, sempre es posava en un edifici a la Rambla Nova, allà a l'església dels Caputxins. Comentàvem que per primera vegada està situada aquí al carrer Merceria, en el que era una sereria. Aquest local portava molts anys tancat, veritat? Bé, uns 7 anys tancat, estem parlant del carrer Merceria número 13-15, i aquí hi havia una tenda de queviures durant molts anys i també doncs, hi venien ciris. La veritat és que al moment en què vam obrir l'altre dia això, els veïns es van quedar parats de que poguessin tornar a gaudir d'aquest espai, perquè té el seu encant, perquè hem deixat una part de l'entrada que no l'hem volgut tocar, el taulell de la botiga és igual com era quan es va tancar i que durant molts anys va estar oberta, i per tant els hi ha quedat satisfacció el veure, recordar molts d'ells imatges de quan eren petits i venien a comprar aquí i tal, sí, sí. Comentava, no, que aquests primers dies que ha estat oberta l'exposició ja han notat molts visitants, gent de fora també. És la part alta un lloc idoni per augmentar aquests visitants respecte als altres anys? A veure, l'altre dia ho comentàvem, si nosaltres anem de viatge i anem a alguna ciutat, el primer que penses és si aquella ciutat o aquell poble té un casc antic, que aquí per nosaltres és la part alta, doncs és el primer que busques, vas cap allí. A veure, després, si quedes temps, ja aniràs a buscar un altre indrets, alguns museus, algunes cases doncs, que tinguin un cert caire especial. Però, clar, aquí constantment estan passant grups de gent de fora i gent i escolars, bé, hi ha molta moguda per aquí dalt i crec que en aquest sentit hem guanyat la possibilitat d'augmentar el nombre de visitants. El pessebre, que és un dels factors absolutament tradicionals del Nadal,
Però té relleu generacional? Els infants els interessen els pessebres? Els joves els interessen els pessebres? Bé, això és una incògnita que es va veient amb el temps. La mitjana dels socis de l'associació pessebrista és bastant elevada, però també tenim jovent de 20 i 30 anys que s'ha interessat i que ve a fer els cursets, alguns d'ells doncs, perquè per motius diferents no arriben a formar part del nucli principal de l'associació, però les tècniques que els hi ensenyem, els diferents tallers que fem a la primavera, doncs, després ho apliquen i algun d'ells doncs, amb els anys doncs, arriba a entregar-se dins de l'associació. Per exemple, aquest any en tenim un que és la primera vegada que ha vingut, però que havia guanyat diferents premis ja al concurs nostre. Per tant, doncs, i és molt més jove que nosaltres. Per tant, doncs, sí que hi és. A poquet, és un tema doncs, que ha d'agradar i moltes vegades també influeix el fet de que els pares bueno, mantinguin aquesta tradició i després, d'alguna manera o altra, doncs, facin que els fills doncs, també la puguin viure. Comentàvem que es tarda moltes hores en fer un pessebre, inclús diverses persones hi treballen, aquí hi ha pessebres que són bastant grans, s'han fet directament aquí, s'ha treballat directament aquí, s'ha portat des de casa, perquè això pesa molt? No, això la veritat és que tot és mentida, podríem dir, és qüestió d'enganyar a la persona que mira el diorama. El material que s'està fent servir normalment tot és el polispan, per entendre'ns, i clar, això no pesa. Hi ha diorames d'aquests que s'han fet in situ aquí i n'hi ha que han arribat aquí perquè el pessebrista doncs, no és de Tarragona, la millor, és soci de l'associació però no viu aquí i per tant tenia espai fora d'aquí per poder-lo preparar. Ho ha preparat pensant que s'havia de traslladar cap aquí, per tant fent uns fragments i després aquí juntar-los i això comporta doncs, que el que dèiem que alguns s'han fet aquí, altres no s'han fet aquí. Però pel pes normalment no ens ha de preocupar perquè el que pesa més podem són les figures que són de fang, però la més és fictici, com he dit. L'associació pessebrista concentra la seva activitat durant el Nadal i una mica abans perquè s'han de fer els diorames, però durant la resta de l'any també teniu activitat? Bé, l'associació com a tal va fent activitats, a més a nivell fora d'aquí es fan trobades i congressos a nivell de Catalunya, de la península o fins i tot a nivell internacional. I a més, doncs, abans ho havia mig comentat, la primavera normalment fem tallers per aquí, obert a tothom, perquè doncs, qui estigui interessat que vingui a aprendre les tècniques que nosaltres utilitzem. I ja per acabar, enguany se celebren 800 anys no?, d'efemèride d'aquell primer pessebre que es va fer. Com se celebrarà o si se celebrarà d'alguna manera aquí a Tarragona? Bé, ja diem-ne el 1223, en Sant Francesc va fer el primer pessebre, podríem dir, pessebre vivent. La nit de Nadal va fer un muntatge, va portar davant de l'altar un ruc i un bou i després també, no se sap ben bé si hi havia un nen o no hi era, però bueno, la idea és aquesta, que aquell va ser el primer pessebre de manera oficial. I aquí aquest efemèris doncs, a nivell mundial s'està doncs, celebrant, s'han fet diferents actes, hi ha exposicions aquí a Tarragona mateix, al seminari hi ha una exposició en el que es recorda aquest efemèrides i després hi ha també una sèrie d'actes que culminaran més o menys a la primavera de l'any que ve i que possiblement sembla que un punt important serà Tarragona, perquè entre altres coses aquí a Tarragona tenim la presidenta de la Federació Espanyola de Pessebrisme. O sigui que bueno, doncs, això és un fet important i segurament doncs, es farà algun acte. Doncs ja ho sabeu, aquí a Tarragona, exposició de pessebres i diorames a la part alta, al carrer Marceria. Fins quin dia podrem veure l'exposició? Això està obert cada dia i fins al dia 7 de gener. Doncs ja ho saben, no hi ha excusa. Moltíssimes gràcies al president de l'Associació Pessebrista de Tarragona, Josep Maria Borrut, i ens veiem a la propera Furgó. Adeu.